10 anys o tal vegada no tant. Ara, en el 39 i mare ja d'una criatura, en Eric, Nelita López encara corre i encara guanya. Ha estat la gran triomfadora en el Nacional de Sant Sebastià per veteranes. Medalla d'or en 400 i en 60 metres tanca i medalla de plata en els 200 metres lliures. Mira-ho. Hombre, ara comença d'un poc millor. Ara ja comença a dormir quasi tots els vespres i ja comença a ser més fàcil. El primer ha estat Eric. I bueno, com que això és una cosa que m'agrada, m'ha agradat sempre i tinc clar que ho faré sempre, pues, si va bé, bé, i si no, pues, si les marques surten un poc més flaques, pues, res, anirem més a poc a poc. Jo sabia bueno, que això seguiria. El que no sabia és que encara podria competir a nivell nacional. Això sí que no m'ho pensava. Quan vaig quedar embarassada jo pensava que ja havien tancat una porta, que se m'havia, bueno, que havien canviat la manera d'entrenar i competir. Pensava que competiria només aquí a nivell de Menorca i de moment m'està sortint en redó tot. Va sortir bastant redó tot, vull dir, 400 i 60 balles. 400 sí que sabia que era el que tenia més fàcil guanyar, 60 balles no tant. Xerres amb gent ballista o velocista i els dius que no toques la pista i no s'ho creuen. És que quasi no m'ho creen ni jo, vull dir, és que les balles els està fent, aquest hivern els està fent aquí en el camp de futbol. El meu objectiu és intentar tornar a fer la mínima per el campionat d'Espanya absolut. I competir en divisió d'honor a la lliga també amb el club d'atletisme Manresa. Això m'agradaria saber jo. No ho sé, jo ja t'ho dic, jo em pensava que en aquestes altures ja no estaria competint d'aquesta manera, però bueno, competiré sempre, si no és en aquest nivell, doncs serà a nivell balears i a nivell de Menorca, vull dir que, encara que sigui popular, vull dir, jo tinc clar que és un nivell de vida que jo m'agrada, que jo he triat i que no sé fer una altra cosa. I la fa molt bé, jo ho veig, incombustible, Lita López.